Mi sueño es poner mi granito en el mundo para hacerlo un poco mejor en la sociedad, sobre todo en las personas. No pensar només en progrés per progrés, sinó que ara la feina més important del Teleco de la societat és deixar-hi un bon impacte. A poder ajudar persones amb problemes, amb discapacitats, poder trencar barreres que té el seu cos perquè puguin fer una vida com qualsevol altra. El que em motiva és crear. I no és crear qualsevol cosa, és orientar-me cap a un sector de transports que vagi cap a una certa sostenibilitat, que vagi cap a una evolució tecnològica brutal, que sembli de ciència-ficció. Participar en la creació d'un robot humanoide intel·ligent, que tingui tantes capacitats com té una persona o gairebé. Com he dit, és el meu somni ideal. Un cop n'aprens una mica, saps, entens les dificultats que hi ha i els batxes que hi haurà en el camí. O sigui, a mi el que em posa és que la gent em digui això no es pot fer i jo dir, doncs ho faré.